Doncs començarem amb les activitats. Per realitzar aquesta activitat, el primer que farem és veure com fem sonar la nota La a partir d'una placa Arduino, i per això necessitarem el nostre mini bronzidor que tenim, un LED, els cables de connexió i la placa protoboard, que veurem com la utilitzem per connectar els components. Primer de tot muntarem l'esquema, connectant el mini búfer que tenim. Veureu amb l'esquema que tenim penjat que el component té com dos cables, que aquí en aquest cas els cables els hi posem nosaltres. Del positiu del nostre mini altaveu el farem anar al pin número 3 de la placa Arduino, i del negatiu, en previsió de que més endavant ja n'utilitzarem més, el posem a la línia del negatiu de la protoboard, i de l'altre negatiu el connectem al GND. Els colors dels cables no tenen res a veure, poden ser de qualsevol color, i ens falta col·locar el LED, que el LED veiem que té una pota més llarga que l'altra. Doncs la llarga la posarem al pin 13 i el negatiu al GND. Com que teníem de la prova el nostre blink, l'esquema bàsic, ens hauria de fer llum. Però ara, si ens anem al nostre ordinador i fem un esquema nou, i amb aquest programa nou veiem que hi ha un void setup, que el setup ens indicarà l'inicialització del programa, i el void loop, que és on correrà el nostre programa. Si comencem amb el void setup, que diu on hem d'entrar el nostre codi aquí perquè vagi una vegada, doncs començarem la primera instrucció, que és el pin mode, que vol dir on hem connectat nosaltres coses a l'Arduino. En aquest cas, al pin número 13 hi hem connectat un LED, per tant, li hem de dir que aquell pin serà com una sortida. I el pin 3 també serà una sortida. A la web tenim posat aquests esquemes comentats, que de moment els veiem d'aquesta manera, però més endavant ja utilitzarem el programa directament que us proposem nosaltres. Que sapigueu que si fem doble cursor podem comentar el programa. Sortida LED, i aquí podríem ficar sortida so. I llavors, amb el nostre loop, el que volem que faci, en aquest cas, com que volem que soni un La com estava fent ara, doncs primer farem digital, escriu digitalment, el pin 13, un valor alt, i llavors el que portem nosaltres és que li direm la funció tone, que vol dir genera una ona de so al pin 3 de la freqüència 440 Hz, que seria un La, i que tingui una durada de 20 mil·lisegons. Llavors direm que s'esperi mig segon. I què volem que faci després? Doncs volem que aquest LED s'apagui i que no soni. La funció no tone ens assegurarà que no soni. I posem un altre delay de 500. Quan jo això ara ho pugi, em dirà que ho guardi, ho puc guardar de moment ho gravaré a l'escriptori com a activitat 1. I ara ja veiem que està sonant. De seguida podem veure que si aquest espai el volem reduir a 200, per exemple, i el torno a pujar, un cop tenim el nostre so greu i agut funcionant, podem començar a modificar coses. Si volguéssim canviar
i jugar amb els valors de canviar un let amb l'altre, doncs podem modificar els valors utilitzant una variable. Per crear una variable la crearem escrivint int, en el nostre cas li direm tempo, i si li diem que tempo val 200, doncs si canviem el nostre delay per tempo i pugem el programa, hauria de continuar igual, però nosaltres ara podem començar a utilitzar operacions matemàtiques, per exemple, fent que una part, el tempo, sigui la meitat. I aquí podem crear ritmes. Si jo canvio el de dalt, doncs ho canvia tot arreu. D'aquesta manera també podem crear una seqüència amb 4 notes i podem començar a modificar-ho. Per exemple, a la primera li fiquem 100, 9.000, però a la tercera 400 i 4.000. I provem a veure com sona. El que ficarem un tempo una mica més ràpid. I aquí ja tenim els tempos. Si volguéssim, doncs ara podríem jugar modificant-los. Doncs aquest el parteixo, aquest el torno a partir i puc anar provant diferents opcions fins on la imaginació ens arribi.